Comunitat de l'Ebre. Jordi Borràs encapçala la llista del partit de nova creació al municipi. Es tracta de l'agrupació d'electors de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant. L'actual regidor no adscrit, després de deixar CiU ara fa 2 anys, engega un nou projecte amb el lema Noves propostes per a nous temps. Demanem el vot per a la nostra candidatura per un motiu molt bàsic, que és confiança. Nosaltres creiem que portem un programa que és realitzable i el que el posem és a la votació dels veïns i veïnes del nostre municipi i l'únic que demanem és que ens confiïn la tasca de poder-lo portar a punt. L'agrupació d'electors va realitzar els actes de campanya durant la setmana passada amb les presentacions i els mítings en cadascun dels pobles del municipi.